La crisis del ébola ha centrado las noticias del último mes y en Samantingut pegachas mi chance de comunicación. Todos hemos estado pendientes de la evolución de Teresa Romero, la auxiliar afectada, y del comportamiento del virus. Pero ¿qué apres el sector sanitario de esta crisis? Hemos visto que tenemos que prepararnos más y mejor, porque es una enfermedad nueva para todos nosotros. Los protocolos se han tenido que ir modificando, no solamente aquí en España, sino también en otros países con una alta tradición. En el tratamiento y en el control de epidemias como Estados Unidos. Somos capaces de hacer frente a una alarma y a una situación tan complicada como es esta. a pesar del caso secundario y del desbarajuste que ha podido haber en algún momento, ahora creo que ya el sistema sanitario está preparado para abordar el problema. Millorar els protocols de seguretat i preparar els professionals més exposats al virus per afrontar possibles casos. A dia d'avui, més de 8.000 sanitaris de la comunitat valenciana han rebut formació específica. És el 60% del personal, treballadors d'urgències, intensius, atenció primària i emergències. El personal sanitari és la, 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 peça clau a l'hora d'abordar aquest tipus de malalties, sobretot en el tema de la formació de forma obligada en alguns tipus de categories, com és el tema d'urgències, el tema d'atenció primària, el tema de les emergències, en els hospitals que són referència també en la UCI, en interna, en infecciosos... Formació i major comunicació per evitar casos de pànic dintre i fora dels hospitals. ha tenido mucho que ver la falta de información, información profesional, información precisa, concreta, dirigida a los profesionales. Esto ha hecho que otros medios hayan protagonizado esa información y entonces no ha sido siempre correcta y entonces ha creado un, esa llamada crisis entre todos al final. Conclusions d'una taula redona celebrada al Col·legi de Metges de Lacan per a conèixer millor un virus que va aparèixer fa 38 anys a l'Àfrica i que fins ara veiem molt lluny.